I explica'ns aquesta recepta que ha dit ara el Basté, bledes, cigrons i bacallà. Sí, ho he especificat així perquè la cuina catalana té guisats de bacallà amb cigrons, ous durs, espinacs, etc. I això és una cosa molt diferent i molt senzilla, tan senzilla de fer que quasi fa vergonya d'explicar-ho. Què necessites, per exemple? Una, bledes, en absència de bledes, espinacs. I procureu sempre, si podeu trobar brots o si podeu trobar bledes petites, molt millor que no pas aquells manats que semblen per aventar-se en un dia d'estiu. Saps què vull dir-te? Sí. Molt millor sempre petits que no pas grans, Cigrons. Aneu a la vostra botiga de grana i compreu cigrons petits, ja està, no teniu pas més feina amb això. I bacallà. Quina part del bacallà en aquest cas? Doncs aquelles tires gruixudes que fem servir moltes vegades per esqueixar, per fer esqueixada o per fer empedrat. Per tant, tu tens el teu bacallà a punt, quan l'hagis d'esqueixar no facis com allò tan petitet amb flocs de neu, sinó esqueixa amb trossos gruixuts i macos, I aleshores, una manera diferent de menjar les bledes i els espinacs, que a mi no em sorprèn que tanta gent els avorreixi quan els fan bullits. No els feu bullits, feu-els saltats. Una gota d'oli, una mica d'oli, aquestes bledes, en aquest cas, doncs reofegades en allà, que pràcticament en un minut i mig estan fetes, un puntet de sal. Quan ja tens les bledes, allò que ja s'han pansit, i tires els cigrons, per fer 3 tombes i tombes just perquè se't quedin calents i s'escalfin, i fora del foc ja, i tires un moment el bacallà, també per fer una saltejadeta, però no perquè et cogui, sinó senzillament perquè es barregi amb això. Un raget d'oli d'oliva i andando.